Avui comença la vacunació massiva a majors de 79 anys a la sala polivalent. En total es preveu administrar 300 primeres dosis a les persones que formen part del grup 4. Fins ara s'ha vacunat ja a grans dependents de grau 3, 2 i 1 i pacients en el programa d'atenció domiciliària. Aquesta setmana, doncs, ja es posen segones dosis d'aquest grup i primeres a les persones amb més mobilitat que poden desplaçar-se fins a la sala polivalent. Marta Pedrerol, directora de l'ABS de l'Escala. Sí, aquesta setmana és la primera setmana que comencem a fer aquesta vacunació massiva, tot i que encara estem en el grup 4, que és el grup de persones de majors de 79 anys. Vam començar fa unes 4 setmanes amb les persones amb gran dependència reconeguda i dintre del programa d'atenció domiciliària. Per això, en aquest grup d'edat, encara estem vacunant també en els consultoris locals. Més o menys fa unes 4 setmanes que vam començar, per tant, ja la setmana passada ja vam començar a tenir segones dosis del grup 4 i aquesta setmana totes les persones que venen avui a la sala polivalent són primeres dosis, però també aquesta setmana estem posant segones dosis dels que fa 3 setmanes vam vacunar. Aquesta setmana també es començarà a vacunar els consultoris locals d'aquells municipis que depenen de l'ABS de l'Escala. La logística de la vacunació és molt complexa i el descentralitzar el punt d'administració de les vacunes permet fer-ho més massivament i evitar col·lapsar el CAP. Aquesta setmana, tot i que mantenim la vacunació d'aquestes persones d'aquest grup d'edat en els consultoris locals, a les persones de l'Escala ja les hem començat a vacunar a la sala polivalent, precisament per no col·lapsar el centre d'atenció primària i perquè la logística de la vacuna té la seva complexitat, com sempre ja hem anat explicant. Llavors, poder agrupar a totes les persones quan comencem ja amb una vacunació ja més massiva, de que hi hagin més persones que han de ser vacunades, és molt important poder-ho concentrar tot en un únic punt. Segons la previsió establerta, en les pròximes 2 setmanes s'hauria d'acabar de vacunar aquest grup i poder començar amb el següent grup d'edat. A mesura que es baixi en l'escala d'edat, es podrà vacunar més massivament en funció també dels vials de Pfizer que arribin. Nosaltres fem una previsió de que aquesta setmana que estem, que vacunem durant el dia d'avui i el dia de demà, i la setmana que ve, acabarem ja pràcticament amb la vacunació de les persones d'aquest grup 4. Per tant, en 15 dies podrem començar ja a vacunar a les persones de menors de 79 anys. I mica en mica, a mida que anem baixant a l'escala d'edat, la vacunació serà més massiva. I llavors, a partir ja d'aquest nou grup d'edat, sí que concentrarem tota la vacunació a la sala polivalent. 2 o 3 dies a la setmana. Dependrà també de no només les persones a vacunar, sinó de les vacunes que ens vagin arribant, perquè tot és una cadena, vull dir, depèn del número de vacunes, doncs podem fer més o menys vacunacions agrupades en 2 o 3 dies. La primera experiència de vacunació massiva poblacional a l'ABS de l'Escala es va dur a terme la tardor passada, en la campanya de la grip. En aquell moment també es va muntar un dispositiu a la sala polivalent per administrar la vacuna contra la grip, però el funcionament va ser diferent, ja que no calia cita prèvia.